Hola a tots i benvinguts a un nou bloc de biologia. En aquesta unitat començarem ja el que és el bloc 4 i començarem a treballar la bioquímica. Començarem amb el tema 13, que són els bioelements i les biomolècules. Veureu que aquest tema, dintre del vostre temari, treballareu els enllaços químics, que no treballarem aquí a la presentació, i tindreu una introducció del que són els bioelements i les biomolècules. Què són els bioelements? Doncs els bioelements són aquells elements que, com la seva paraula diu, formen part de la vida. Bio significa vida. Els bioelements es poden classificar en elements primaris i elements secundaris i després veurem també que hi ha els oligoelements. Aquests elements primaris seran el carboni, l'hidrogen, l'oxigen, el nitrogen, el sofre i el fòsfor. I veurem que són elements primaris perquè són molt abundants a les capes externes de la Terra, perquè formen enllaços estables molt fàcilment i per tant poden formar compostos, que la majoria dels seus compostos, dels que ells formen, es poden dissoldre amb aigua i aquests elements a més fan possible les reaccions químiques dintre de l'organisme. Quins són els elements secundaris? Doncs els elements secundaris són aquells elements que estan en el 4% de la matèria orgànica i veurem que dintre dels elements secundaris els classificarem en elements bàsics, que estan en tots els organismes, i elements variables, que seran molt importants per molts éssers vius, però que no es trobaran en tots els organismes. Exemples d'elements bàsics: el sodi, el potassi, el calci, el magnesi, el clor. I exemples d'elements secundaris que no són bàsics, elements variables, doncs el brom, el zinc o l'alumini. I a part dels elements primaris i dels elements secundaris, també hi ha una sèrie d'elements que són molt poc abundants, però que són indispensables per al bon funcionament de l'organisme, són indispensables pel metabolisme. Aquests oligoelements seran el ferro, el coure, el iode, el cobalt, el crom i el manganès. Aquests bioelements es combinaran formant molècules, formant per tant biomolècules, que són les molècules que formen part de la vida. Veurem que les biomolècules les podem classificar en inorgàniques i en orgàniques. Quines són les biomolècules inorgàniques? Doncs aquí tenim l'aigua i les sals minerals. Tots coneixem la molècula d'aigua i tots sabem que l'aigua és vital, indispensable per a la vida, és on es va originar la vida. I de fet l'aigua forma el 75% dels cossos dels organismes, alguns més, alguns menys. Característiques de l'aigua. Doncs l'aigua és líquida a temperatura ambient, és molt bon dissolvent, és el medi de contenció i de transport de tots els bioelements i totes les biomolècules. L'aigua, a més, participarà en alguns processos metabòlics com a reactiu i també com a producte. Ara que començarem amb la bioquímica, veurem que, per exemple, la formació d'enllaços químics comportarà que s'alliberin molècules d'aigua. Veurem també que l'aigua s'escalfa o es refreda gràcies a reaccions metabòliques i, per tant, això li dona una funció reguladora de la temperatura corporal. L'aigua, a més, forma el citoplasma cel·lular i dona forma a la cèl·lula i permet que s'hi continguin substàncies al seu interior. I, finalment, l'aigua ajuda en els processos osmòtics. Us recomano que us llegiu amb tranquil·litat totes aquestes característiques de l'aigua. Han caigut a examen i les han preguntat tal qual. Cita 3, 4, 5 característiques o funcions de l'aigua. I a part de l'aigua, dintre de les biomolècules inorgàniques trobarem les sals minerals. Les sals minerals seran compostos o seran molècules formades pels bioelements secundaris i els oligoelements. I dependran de l'estat, les classificarem o bé en sòlids o bé en solució aquosa. Veurem també, a més, que aquestes sals minerals són molt importants pels éssers vius perquè sovint estan associades a molècules orgàniques i fan funcions específiques segons la molècula on es trobin, com enzims, l'ATP, l'ADN, etc. I aquí us presento el que ocuparà la major part, per no dir tota, tot el bloc 4. Aquest bloc 4 en el qual treballarem glúcids, lípids, proteïnes i àcids nucleics. Aquestes serien les seves estructures moleculars, que ens semblen estranyes, que ens semblen complicades, però recordeu que glúcids, lípids, proteïnes i àcids nucleics són part de nosaltres. D'acord? Els glúcids són els sucres, són els hidrats de carboni. Estudiarem les seves estructures.
Els lípids són els greixos, l'oli és un lípid, la mantega és un lípid. Tots aquests compostos tenen una estructura, una funció, unes característiques que estudiarem en el tema de lípids. De la mateixa manera, també coneixem tots les proteïnes i els àcids nucleics que ja sabem i ja hem estudiat que contenen la nostra informació genètica. Fins aquí el tema 13 i ben aviat començarem amb els glúcids. Gràcies i fins la propera.